La Jove Companyia de Castelló, que naix, és una iniciativa que naix sota el paraigua de l'Escola Municipal de Teatre, és una mostra més del compromís de l'Ajuntament de Castelló per la Regidoria de Cultura, per les arts escèniques, no només impulsades a través d'aquesta Escola Municipal de Teatre, sinó també amb campanyes com la del Castelló Escena i diverses actuacions teatrals que es fan en la ciutat des del amb el recolzament de l'Ajuntament de Castelló. Aquesta iniciativa, d'alguna manera, el que vol és fomentar i ser vivero i ser cantera i sa pedrera de nous artistes castellonencs, de nous actors i actrius que poden desenvolupar el seu treball en el mercat teatral espanyol.